Avui, des d'aquest racó de la clínica, farem una espècie de cuina per parlar, diguéssim, d'entrepans saludables o molt més saludables i densos nutricionalment dels que estem habituats, no? Va sortir fa aproximadament un any i mig, a l'octubre del 2015, una alerta de l'Organització Mundial de la Salut des de la seva Agència de Protecció del Càncer que deia que hem de prevenir les carns processades, els embotits en general, no? I aquests embotits són els que habitualment fiquem als nostres entrepans, juntament amb formatges. També podem trobar a bars, cafeteries, entrepans de tonyina, de truita, a la francesa, però habitualment ens encasillem aquí, no? I ara l'estiu és una època de l'any en què els entrepans són unes preparacions culinàries que, a part de l'esmorzar, per emportar-nos al matí per al berenar, també optem per emportar-nos-el, per exemple, a la platja, a la muntanya, a la piscina. També poden ser un fabulós dinar o berenar o bé sopar en un moment determinat, no? Una miqueta apretat en el temps. I per tant, doncs, hem d'obrir una miqueta aquest món més enllà, diguéssim, d'aquests farciments dels entrepans, de lo que és els embotits, els formatges, la truita i la tonyina. Obrim aquest ampli ventall dels entrepans i anem a llistar tot un conjunt d'aquests ingredients que sobretot tenen una base d'origen vegetal que ens poden ajudar una miqueta a fer combinacions boníssimes, amb sabor, per diferències de textures, per colorit també i per obrir tot aquest ventall, diguéssim, de nutrients que necessitem que aquests entrepans ens aportin i siguin molt més complets. Per tant, el primer que podem parlar, no, és entrar al món de les fruites, des de figues, que ara és l'època, la part de fruites del bosc, que es poden utilitzar també per expandir en forma de marmelades, a utilitzar el plàtan llescat, però també moltes altres fruites, com és, per exemple, el kiwi, la taronja, la poma, la pinya. També podem preparar compotes de fruita, simplement escalfar-les, simplement ficant en un tàper, en el forn microones, a potència màxima, durant uns 5 minutets perquè es quedi cuit, i llavors passar-ho amb la batedora per tenir una consistència més de puré i untar-la en els pans com si fossin marmelades. Llavors tot l'ampli món també de les verdures hortalisses, des d'una base de tomata, ficar-hi fulles com és rúcula, canonges, tota una varietat d'enciams. Podem utilitzar també el pebrot, tipus pebrot escalivat, el piquillo, o bé tomates d'aquests secs rehidratats, en conserva, per exemple, amb oli. Podem obrir també a tota la part, diguéssim, dels fruits de closques i de les llavors oleaginoses. Utilitzar simplement cremes a base de llavors oleaginoses, com és, per exemple, la tajín o la tajina, que és aquesta pasta de sèsam. També utilitzar directament les llavors, com és el sèsam, les llavors també de pipes, de girassol, de carbassa, de chia, per exemple. Utilitzar fruits de closca, que en format més o menys triturat amb una mà de morter ens poden donar un toc més crocanti, més cruixent en aquests entrepans. I, òbviament, amb aquests fruits de closca podem preparar cremes, com és, per exemple, una crema de cacauet, crema de nacards, que tenen aquestes consistències bastant pastoses i untables, o bé també fabricar la nostra pròpia crema de cacau, tipus nocilla i Nutella, però amb ingredients molt més saludables. I després prepararem un entrepà amb això, amb aquest ingredient. Per altra banda, també podem optar a tota la part d'altres fruits oleaginosos, com són, per exemple, les olives, i utilitzar també aquesta crema paté d'olives, com és, per exemple, l'olivada, o simplement directament les olives ficades a rodanxes a sobre d'aquests entrepans. I tot un seguit també de patès vegetals, com és, per exemple, tota aquesta varietat d'humus que tenen una base de llegums, però també es poden barrejar verdures, hortalisses vàries triturades, i també tota aquesta variant de formatges, uns untables, simplement el formatge d'untar, o bé formatges així una mica cremosos, com és, per exemple, la ricota. Podem utilitzar llesques de formatge mozzarella, tipus de formatge fresc o formatge tipus Burgos, i també llesques o bé també daus, o bé, per exemple, triangles o escames d'aquest formatge, diguéssim, més curats, tendres, semicurats i curats. I per últim, també podem optar, diguéssim, d'utilitzar tots aquests productes de la pesca que ens venen en format de conserva, des de ventresques, des de tonyines, des de sardinetes en conserva, filets d'anxoves o bé seitons. I en tota aquesta varietat anem a preparar dues opcions entrepans dolços i dues opcions entrepans salats. Som-hi! Anem a preparar aquest primer entrepà apte per a petits i de grans. És un entrepà dolç, no? I en aquest cas utilitzem una crema de cacau feta que simplement es canvia tots aquests ingredients de les cremes comercials per avellanes. Poden utilitzar-se uns 100 o 150 grams d'avellanes torrades, es poden afegir panses tipus sultanes
o bé dàtils i crema de cacau, i llavors afegir una miqueta de llet per anar triturant i veient aquesta consistència més o menys untosa que nosaltres desitgem. I llavors a sobre col·locarem rodanxes de plàtan per donar encara un toc més dolç, però aquesta crema de cacau ja de per si té un gust dolç havent afegit aquests ingredients que són aquestes fruites dessecades. En aquest cas preparem un altre entrepà dolç, que la base serà formatge ricota barrejada amb una mica de llavors de sèsams, i a sobre hi ficarem unes quantes rodanges de figues. Ara és l'època i per tant ens n'hem d'aprofitar. Un altre entrepà dolç on hi participa també la fruita. Ara anem a preparar un entrepà salat. I aquest entrepà, el primer que farem és untar el pa amb olivada, aquesta espècie de poté d'olives matxacades amb una mica d'oli, que n'hi ha de comercials, però també ens la podem preparar a casa, i a sobre hi ficarem uns triangles de formatge curat. Després a sobre hi ficarem tomates d'aquests secs, rehidratats i conservats amb oli d'oliva. Podem utilitzar també el pebrot, tipus pebrot escalivat, del piquillo. I el proper entrepà salat serà un que tindrà una base de fulla verda, en aquest cas utilitzarem fulles de rúcula, a sobre hi ficarem rodanxa de tomata ben madur, que també ara és l'època, l'estiu, amb algun filet d'anxova i també olives que estiguin ja tallades a rodanxes, olives negres que són molt més gustoses. Idees diferents d'aquestes les podeu trobar al nostre perfil d'Instagram. Només cal que ens busqueu a Instagram com a nutriclínica_doctora Costa. Gràcies!